El Col·legi Beata Sor Francineina Siré ha celebrat els 50 anys de vida amb un senzill però molt emotiu acte celebrat a la plaça 1 de maig. Hem acertat a venir aquí a fer aquesta sembra d'usines, a fer aquesta commemoració d'aquesta usinà que sembraran els propis alumnes, que quedarà com a memòria de la bona predisposició que té el poble Inca cap a aquest centre educatiu i sobretot de l'estimació que té tota la societat en general. Penseu que aquí ens doncs, trobem avui amb pares, alumnes, exalumnes, professors, exprofessors, gent que durant la seva vida ha tingut una relació intensa en el col·legi i que avui s'ha volgut sumar en aquesta festa. L'acte ha comptat amb la participació de la directora del centre, Sor Francisca Baquer, i de la coordinadora de les escoles gestionades per les Germanes de la Caritat, Sor Margalida Mollà. Això suposa el reconeixement de la feina feta al llarg de 50 anys, d'un poc més de 50 anys, que les monges vengueren aquí a la barriada de Crerrei quan era pràcticament un camp. No hi havia res i muntaren una escola tot i començaren a ensenyar, a llegir i a escriure. I ja després d'això pues, ja va arrencar tot el que és l'escola. I per tant, és que el poble mos ho reconegui, mos deixa molt satisfets. S'ha descobert una placa commemorativa per l'ocasió i a continuació s'ha fet una berenada i una sembra d'alzines a la plaça, a càrrec dels mateixos alumnes.